Hola, què tal? Avui us explicarem un conte. Vale? Aquest conte es diu Tinc un volcà i és de la Míriam Tirado. És un conte que ens explica què podem fer quan ens sentim molt enfadats, amb molta ràbia, sí? Potser aquests dies, algun moment ens sentim així. Comencem? Sí? A veure si us ajuda, vale? Vinga, petites i petits. Tinc un volcà. L'Alba no ho sabia, però dins hi tenia un volcà. Saps què és un volcà? Diguem que és una muntanya que pot ser que estigui molt tranquil·la, però que de tant en tant s'enrabia i treu foc. Doncs l'Alba en tenia un, dins més o menys entre el melic i les costelles, entre aquí i aquí. Per aquí tenia un volcà. Veieu? Aviam què passarà amb aquest volcà. I no només un volcà, també tenia un camp de pipiripís, un riu ple d'aigua i un mar blau i tranquil. I també boira, i núvols roses i d'altres de ben grisos. El volcà no treia foc perquè sí. A vegades ho feia perquè l'Alba tenia molta son i estava cansada, o perquè tenia molta gana, o perquè un nen li havia pres la joguina preferida. Altres vegades treia foc perquè els pares marxaven a treballar i la feien anar a l'escola, quan ella en realitat volia quedar-se a casa en pijama i jugar tot el dia. Ui, ara sí que s'ha enfadat. Hi havia moltes coses que no li agradaven a l'Alba. Aleshores, aquell volcà que tenia entre el melic i les costelles s'encenia fins que explotava. Quan el volcà entrava en erupció, l'Alba s'espantava i patia, tot alhora. No li agradava treure foc pels queixals, perquè el foc crema i fa mal, però no sabia com fer-s'ho. Llavors, els pares li preguntaven, «Es pot saber què et passa?» I ella, petita, no sabia què dir-los, només estava enrabiada i molt enrabiada. Una nit, quan l'Alba ja era al llit, va sentir que li xiu-xiuejaven. «Psst, Alba, què dorms?» No sabia d'on venia aquella veu. Va mirar per tot el voltant. Va fer uns ulls com taronges, així. Quan va veure que tenia una fada amb motxilla a la punta del nas. «Soc la fada dels volcans», li va dir. La nena la va trobar tan bonica que no va tenir gens de por. «He vingut a explicar-te què pots fer quan t'enrabies perquè el volcà que dus a dins no ho cremi tot». L'Alba va estar molt contenta i va pensar que algú, per fi, li explicaria què havia de fer per no patir tant quan s'enfadava. I va escoltar-la amb atenció. El que sents a dins de la panxa quan t'enfades tant es diu ràbia. És normal que t'enrabiïs i tens tot el dret, però si el volcà explota ens farà mal a tu i als altres i no podem fer-nos mal entre nosaltres, li va dir. Quan sentis que es desperta, respira lentament i porta l'aire cap al volcà. Agafa'l pel nas i treu-lo per la boca. A poc, moltes vegades. Veuràs com el volcà s'anirà apagant i no cremarà ningú. Vols provar-ho? Això és el que fem a l'escola, oi? A vegades, quan estem molt nerviosos, agafem l'aire pel nas i el traiem per la boca. I així ens calmem una miqueta. L'Alba i la fada van respirar juntes una bona estona. Al final es van posar a riure. Es van fer un petó i la fada va dir que havia de marxar per anar a explicar a altres infants el truc del volcà. Va carregar-se la motxilla a l'esquena i va sortir volant per la finestra. Al cap d'uns dies, l'Alba es va despertar amb molta son. El pare li deia que s'afanyés, que arribarien tard a l'escola. Però a ella li era igual, perquè no volia aixecar-se. Ni posar-se aquell jersei, ni aquelles calcetes, i encara menys en el lloc sense la mare. Va tancar els ulls i va començar a plorar mentre notava com el volcà començava a despertar-se. Va cridar i clavar cops de peu perquè el pare no li posés els pantalons. Veieu, estava molt enfadada. No volia anar a l'escola. El volcà cremava, però no només el seu. El pare també tenia un volcà encès a dins seu. Veieu, el pare també s'està enfadant. Quan l'Alba se'n va adonar, no li va agradar gens i encara va plorar més fort. De sobte va recordar la fada del volcà i el que havien practicat aquella nit. Respirar lentament i portar l'aire al volcà per apagar-ne el foc. Va començar a fer-ho i va veure com de mica en mica la ràbia anava marxant.
fas?, li va demanar el pare, encara enfadat. Respiro per apagar el volcà, va respondre l'Alba. El volcà quedo que dins i què se'n sent quan sento una cosa que es diu ràbia. Doncs em sembla que jo també en tinc una dins, va admetre el pare sorprès. Sí, ja l'he vist. M'expliques què fas per apagar-lo?, li va dir el seu pare. L'Alba va ensenyar al pare a agafar aire pel nas, portar-lo cap al volcà, que hi ha entre el melic i les costelles, a poc, i a treure'l per la boca. L'Alba i el pare van acabar rient a cor, com havia passat amb la fada del volcà. Aleshores, ella va córrer cap a la finestra i va cridar «Fada, funciona!». Potser s'ho va imaginar, però li va semblar veure com allà, ben lluny, una motxilla petita volant entre els arbres. I contat, ja s'ha acabat. Espero que us agradi i que us serveixi quan estigueu una miqueta enfadats. Vale? Molts petons per tots. Cuideu-vos.